caseta hi ha un pou de pedra, que no n'hi ha gaires d'aquests pous de pedra. Aquest pou fa uns 2,80 metres de llum, de diàmetre, i uns 6 o 7 metres, 7 metres de profunditat. I aleshores hi ha totes les instal·lacions perquè amb el molí doncs, es vagi pujant, va pujant l'aigua per omplir la bassa. Ara encara no hem començat la campanya de rec, ara per allà al maig o juny, quan comença a fer calor, doncs podem posar el molí en, diguem, en funcionament, és a dir, que encebar i, bueno, i posar-lo en marxa. I aleshores aquí, mitjançant aquí la bomba que té i el pistó, doncs per aquí aquesta boca surt l'aigua, i aleshores aquí hi ha aquells bonons, aleshores allò s'aixecava quan la bassa estava ben plena, s'aixecava aquell bonó i aleshores doncs, l'aigua començava a sortir. Quan arribava a aquell nivell que està a 1 metre de la part de dalt, aproximadament a 1 metre de la part de dalt de la bassa, doncs es regava la feixa, aquella primera feixa d'aquí dalt. I després amb 2 bonons més que hi han, doncs aleshores regaven les altres 3 feixes. Aquest camp, com es veu l'altre, doncs era així inclinat i van fer totes aquestes feixes aquí per poder-ho conrobar més bé. Aquest pou, com et deia, fa 2,80 metres de diàmetre i està revestit tot de pedra. Forma el que diuen una forma troncocònica, buida, i aleshores des de la base, diguem, potser hi ha 1,5 metres de pedra a la base de tot el perímetre, i es va aprimant a mesura que va pujant. Després són més primes. Però sempre s'ha mantingut intacte. Vull dir que això és el que es pot veure aquí. Vam posar aquesta tapa. Veus aquí a l'aigua, no sé si això es pot veure o no es pot veure, però aquí, veus aquí a 3 metres, així hi ha l'aigua. Tot això estava malmès i es va refer tot. I aquí dins doncs, hi ha el pistó per fer pujar l'aigua, fer pujar l'aigua i fer-la sortir per aquell brocal d'allà sobre la bassa. Aquest és el mecanisme nou que hi ha aquí. Tot el que hi ha aquí és peces autèntiques. En aquí, depèn de com estava la cosa, doncs es podia graduar això. Quants anys té això? Bé, tota aquesta instal·lació, doncs mira, aquí segons marca el molí del 1880. O sigui, hi ha peces que són del 1880, algunes, o altres es devien canviar. Això veus, aquí volen fer un carrer per cotxes i tot això, i clar, val la pena doncs, que no ho desgraciïn. Això es pot fer una zona verda, tranquil·lament, una zona verda discontínua, i això queda dins de la zona verda, i escolta, i aquí tothom content. És d'uns 40 metres cúbics i el dia que fa vent aquesta bassa, amb un dia de vent a l'estiu, allà al mes de juliol, agost, quan bufa la marinada, doncs s'omple, s'omple. Si no arriba a omplir-se en un dia, en 2 dies et pot vessar ja. Vull dir que
I això sí que és energia eòlica, però barata. Només es té que mantenir el molí, engreçar-lo i cuidar-lo una miqueta, i ja està. Bé, doncs mira, aquí el dia 20 de març del 2012 van concedir aquests premis de l'aigua, l'Associació Catalana d'Amics de l'Aigua. Van tenir el jurat, diguem, d'aquí de Barcelona, va concedir aquest premi per la preservació, diguem, de l'aigua amb el pou i de tots els mecanismes, diguem, que comporta tota l'extracció de l'aigua i l'ús de l'aigua, el bon ús de l'aigua que se'n fa en aquí la finca. I van tenir, doncs, aquesta deferència, aquesta amabilitat de, diguem, de concedir-me aquest premi. I bé, estic content i espero que sigui l'inici de molts altres. Tant si són els premis propers com llunyans. Vull dir que espero que tots els mitjans de comunicació com aquest, del que em dirigeixo, doncs em pugueu fer força difusió i aleshores doncs puguem arribar ben lluny. Tant l'Hort i el Molí d'en Felip com el poble de Cardedeu, que espero que recolzin, diguem, totalment el projecte de preservar, diguem, tot aquest conjunt, el que és el pou, la caseta, el molí, tots els seus mecanismes, la bassa, la caseta dels estris, etc, etc, i sobretot el complement aquest, que si no, no tindria sentit preservar-ho, que és les quatre feixes que formen l'hort i que ara estan a l'inici del període de primavera, doncs per encetar, diguem, el cicle vegetatiu de totes les plantes i tota la producció que hi pot haver, de tot tipus de producció d'hortalitza, adaptada a aquest tipus de terreny, a aquest tipus de clima, a aquest tipus d'espai, diguem, això.